Es veu una llum vermella. Què serà? Què serà? No ho sabem. Esperem i després descobrirem la film. Si crideu molt fort potser s'espanta. I no l'hem d'espantar. Vinga, comencem! Sí? Estic veient un sol que ens està il·luminant la tarda. Sol solet, tots tenim fred. Vine per Sant Jordi, vine del soler. Si tu no vens, no puc sortir. Vine per Sant Jordi, vine al meu jardí, al jardí. Molt de temps, dalt d'una muntanya hi havia el poble emmurallat de Montblanc, que era devastat per un drac ferotge i terrible, mort de gana. El monstre enverinava l'aire amb el seu alè i per tot el poble difonia el terror atacant els ramats i les persones. Va acabar amb els últims animals del poble que quedaven. Una gallina i un porc. La gent del poble
La gent del poble es va reunir per pensar una manera de lliurar-se del drac. Alguns deien, altres deien, però qui seria capaç de fer-ho? Ningú no s'atrevia a enfrontar-s'hi. I de lluny es va sentir un gruny terrible i la veu del drac que deia: vull que em doneu una donzella i us deixaré tranquils a tota la resta. Vull que em doneu una donzella o m'enviar una princesa i ja seré Tota la gent va quedar esgarrifada i pensant van decidir que podrien fer-ho a sols. Per sorteig decidirien a qui li tocaria. Però en aquell moment va entrar una noia. Era la filla del rei. Què va dir? La filla del rei va dir: quedeu-vos tranquils i tranquil·les. Jo m'ofereixo voluntària. Tinc moltes riqueses i moltes idees. Soc valenta i segur que alguna cosa faré per vèncer el drac. Quedeu-vos tranquils i tranquil·les. Jo m'ofereixo voluntària. Tinc moltes riqueses i moltes idees. Alguna cosa faré per vèncer el drac. Va dir a la princesa: no pot ser, la meva filla no marxi. Però la princesa va insistir tant que per fi el rei, afligit i adolorit, i va estar d'acord en veure-la tan decidida. I així va ser com la jove donzella va sortir del castell per trobar-se amb la bèstia, mentre tot el poble mirava desconsolat. Però quan ja es veia la fumera que treia el drac per la boca, de sobte es va sentir un galop que s'acostava. Era un cavaller. Era un cavaller amb una brillant capa i una armadura damunt del seu cavall. La princesa se'l va quedar mirant i li va cridar advertint-lo: fugiu, fugiu ràpidament d'aquí, noble cavaller. D'un moment a l'altre apareixerà la bèstia i us devorarà. Fugiu, fugiu d'aquí, noble cavaller. D'un moment a l'altre apareixerà la bèstia i us devorarà. Sant Jordi va dir:
No patiu, princesa, sóc el cavaller Sant Jordi. No patiu, princesa, soc el cavaller Sant Jordi. Vinc des de molt lluny per protegir-vos i alliberar-vos del vostre poble d'aquesta terrible bèstia. Perquè molt lluny per de cop i volta va sortir la fera i la princesa i el cavaller. Es van mirar tot dient. La princesa va començar a córrer per l'escola de mort. Llavors, el cavaller li va poder clavar la seva llança i va ferir de mort a la terrible bèstia que va caure a terra. De la sang del drac va sortir-ne un roset ple de roses vermelles com la mateixa sang. El cavaller Jordi va tallar una rosa i li va oferir a la princesa. Tots dos junts es van dirigir cap al poble triomfants, on tothom els aplaudia i cridava «Visca Sant Jordi i visca la princesa!». El rei va demanar al cavaller que es quedés, però en Jordi havia de marxar per continuar repartint pau i llibertat pel món. Des d'aquell dia, cada 23 d'abril, un roser ple de roses vermelles
neix el lloc on va morir el drac. I contat, aquesta llegenda s'ha acabat.